Zero a doja. They say that the moon that shines up above is shining there for you and me. They say you belong to somebody new, but tonight you belong to me. No he fet mai cap gol. Tu no has fet mai cap gol? No, ningú. Ningú no ha fet ningú gol. Què? Ningú. Un de les Lupre era fora de joc. No hem marcat encara en cap gol, però quasi aconseguim marcar-los. Una persona quasi va marcar, però no ho vaig veure. Zero. Sempre acabem zero. Pues mira, un dia vaig anar al meu terreno que tinc i vaig descobrir la porteria i ser porter. Algunes vegades no l'agafo amb les mans, però algunes vegades me'n recordo i l'agafo amb les mans. Però no fa por la pell. El que m'agrada és parar-me les pilotes i ja està. Sí, tinc molta feina. Moral no les falta, además no les tiene que faltar, porque aunque pierdan por muchos goles, nunca se van mosqueados a casa, ni cabreados, ni nada. Perquè juguem contra els de segon i són més bons. Són massa grossos, massa grans. Però es fan més passes, si ens altres no fan tants passes. Deu ser perquè estem molt nerviosos o perquè no se la pot parar totes a l'àrbit i en marca no. O potser que ells són més grans que nosaltres i se van més. Això deu ser. Vale, no, y va. Mama put you on the road that day that you went to the police station. When the papa found out, he began to shout, start the investigation. Aquest equip és una pedrera de porters. L'any que ve marcarem. Perquè són els que més practiquen, els porters. Tenim els millors porters del campionat, però amb diferència. Però que tenim avorrits, pobres, el porter del contrari. Aquest es passa el partit mirant-nos. I don't know where I'm growing, I'm on my way. I'm
taking my time, but I don't know where. Jo crec que no guanyarem perquè normalment sempre perdem. No ho sabem, però segur que perdrem. Per què? Perquè com sempre perdem. Un dia ens van fer 20 i un dia ens van fer 9. I això jo ho em vaig quedar però amb la boca oberta perquè aquests no eren tan bons. Aquests no eren tan bons i per això van marcar 9 gols. El partit que ens van fotre menys gols van ser 11 gols i el que més van ser 27. Però bueno, ells jugant s'ho passen bé, aprenen, saben respectar l'adversari, saben respectar els seus companys, saben ajudar l'equip i això. Encara no hem fet cap gol tampoc, però bueno. Que em ficaré content, saltaré, gridaré i em ficaré com un boix i ja està. No sé, que el Carlos estarà però supercontent i nosaltres però que sí. I si un dia el marco jo estaria tan content que sortiria volant. ¡Vamos! ¡Ay! Casi, casi, ¿eh? Hemos tenido muy pocas ocasiones así en toda la temporada, ¿eh? Esta ha sido de las más claras que hemos tenido. Una de las mejores jugadas de l'any porque ha sido una oportunidad clara de gol. Normalmente no lo hacemos, això, ¿eh? Está bien, está bien. Hoy está entretingut. Passar un parell de vegades de mig del camp, considerem èxit. Això ja és un èxit, eh? Sí, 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 hoy podíamos dar la campanada y meter algún gol porque tenemos hoy el equipo, digamos, de gala. Y hoy podría ser un día bueno para meter un gol. Ara comencen a tindre una mica la clau. Al principi de la Lliga era tremendo, no ho sabien. No ho sabien, no sabien cap on tenien que anar i normalment s'anaven cap a la seva porteria. Que encara ho fan ara, però bueno, cada vegada ho fan menys. Fiquem fora, ara. Gol, ara. Martí, molt bé. Ari, molt bé. Si no marquem ens dona igual perquè ens ho passem bé i si no l'entrant ja marcarem gols. 1, 2, ready, go! Vinga!